ser estivada per escoltar el pregó dels dos artenens esportius més il·lustres. El dimoni i el Mat d'Artà van retre homenatge al seu poble amb una mirada nostàlgica a la seva infantesa. Tot comença aquí a Artà, el nostre poble, en aquest carrer i com altres. Ara tot ha canviat molt, però quan érem petits s'havia al carrer, en el voltant de la pilota de futbol. Això deia Sergi Darder mentre Capdon optava per enviar un missatge als nins i nines que els tenen com a mirall i que voldrien ser futbolistes. Hi ha molta competència en aquest món. Milions i milions de nins que siguen pel camí per unes circumstàncies o altres. Per això, passi que passi, primer estudiar molt. Hi ha 100.000 i pico habitants, 8.000 habitants a Artà i hi ha 2 jugadors en el futbol professional, no? Jo crec que això és un orgull pel poble. Artenens i artenques, disfrutau de les festes d'Artà com en coneixem. Visca Artà i visca Mallorca. Sergi Lató i Àngel Ferrer. Les festes d'Artà ja estan en marxa, com també des de fa setmanes al Mallorca de Rassate. Al final venim un entrenador nou, sistema nou, moltes coses noves, així que ja t'he dit, hem d'adaptar l'antes possible i els partits és el millor que hi ha per poder preparar-se. Avui mateix, quart amistós de la pretemporada. A les 8, trofeu de l'Agricultura, en directe a IB3 Televisió. Molt bé, moltíssimes gràcies.